Bon dia, bon dimarts a tothom i benvinguts a un nou directe del Fons Mallorquí. Avui som davant l'exposició al Níger, com a la resta del món elles trien. És una exposició produïda per l'Assemblea de Cooperació per la Pau, que està finançada una part d'ella pel Fons Mallorquí, per tant també està a disponibilitat dels nostres socis. Dir-vos que el fons col·labora amb l'Assemblea de Cooperació per la Pau des de 2017, impulsant projectes de cooperació i ajuda humanitària a Níger. I precisament d'aquest país és de què tracta l'exposició. Més concretament, explica casos de dones empoderades que lluiten contra les desigualtats de gènere. Bé, aquesta exposició consta de 6 panells dobles i comença explicant una mica el context de Níger. Níger és un dels països més pobres del món i cada any milions de persones necessiten assistència humanitària com a conseqüència de la inseguretat alimentària, la malnutrició, les inundacions, epidèmies, desplaçaments forçosos, etc. A més, la bretxa global de gènere és un dels problemes més grans que té el país. Els drets de les dones i les nines són sistemàticament vulnerats. Després d'haver fet la contextualització, l'exposició continua presentant una de les protagonistes, que és Rabi Yacouba. Ella és coordinadora del Departament de Gènere de l'ONG nigerina DICO, que és la contrapart de l'Assemblea de Cooperació per la Pau, en qui el Fons Mallorquí treballa. Imparteix tallers de lideratge i organització associativa a les dones. Moltes de les actuacions del Fons Mallorquí i Assemblea de Cooperació per la Pau són al Departament de SAI. Samadou Namata és una altra de les protagonistes. Abans de participar en els programes que l'Assemblea de Cooperació per la Pau i DICO impulsen, ella no sabia ni llegir ni escriure, per la qual cosa, per exemple, per usar un telèfon mòbil necessitava l'ajuda d'algú altre. Val a dir que tots els projectes que s'impulsen al Níger van acompanyats de programes de sensibilització que fomenten l'alfabetització de moltes dones en l'àmbit rural. Idi Halimatu Mossa és una altra de les protagonistes d'aquesta exposició. Al Níger, només 14% de les dones i 42% dels homes estan alfabetitzats. Que quan algú romp aquests cercles, quan aquesta tendència se trenca, l'impacte pot ser extraordinari. Idi és una de les dones que es va atrevir a trencar aquestes dinàmiques. Va combatre la pressió social i es va incorporar a l'àmbit de treball. També coneixem a Fati Amadou, que fa feina com a veterinària. Finalment, l'exposició presenta l'àrea periurbana de Niamey, on també s'hi fa feina, i a Hama Safiatou, una de les poques dones involucrades en la vida política. Per conèixer més sobre el Níger i la història d'aquestes dones, us recomano veure un vídeo que està penjat tant a les xarxes del Fons Mallorquí com a les xarxes de l'Assemblea de Cooperació per la Pau, que té el mateix títol de l'exposició. El Níger, com a la resta del món, elles trien. Us deixo l'enllaç a continuació. Moltes gràcies per acompanyar-nos un dimarts més.